Les bestioles són una colla d'amigues que fan coses com fem tots nosaltres. Doncs, per exemple, van a la biblioteca, es banyen a la piscina. A les bestioles els passen un munt d'aventures protagonitzades per la Marieta Antonieta i els seus amics. En cada llibre hi ha un petit conflicte que miren de resoldre entre tots. La protagonista de tots aquests contes, de les bestioles al jardí, és la Marieta Antonieta, que és una marieta molt especial perquè és de color groc. Per tant, és diferent de la resta de marietes del jardí, que són totes vermelles. 17 llibres portem ja, 10 anys d'aquesta col·lecció divertidíssima de la Marieta Antonieta i els seus amics.